Aquest poema, que té títol Cosa estranya en mi, un dia qualsevol, és una rampoina del segle passat que forma part d'un recull que una vegada vaig presentar al Centre Lleidatà de Barcelona, i el recull es deia El conte de la noia que va escriure. I em fa gràcia avui recuperar-lo. Un dia qualsevol encalçarem aquell país sospitat i pels topants de la intenció caminarem. Cadascú de nosaltres capirà aquelles pedres màgiques que amaguen una cara i fan ensopegar. Cadascú avançarà un cop punxats els dits per gosar llevar una rosa, i al conèixer el dolor percebrem com pateix la flor quan unes mans se li acosten. Cadascú caminarà per la terra fins la mar, i capbussant-nos al seu si descobrirem sirenes ignotes i veurem que no són faula les històries ancestrals. Cadascú es banyarà en la sapiència del rei Neptú i, encisats del seu saber, aprendrem per què mirar endins, i dels secrets de la mar en desvetllarem part de nosaltres, i pel rítmic voler del refluix despertarem en una platja un dia qualsevol. En la cruïlla del camí, entre la platja i les roses, entre les pedres i el mar, ens retrobarem, i no ens caldrà examinar com ho hem fet per arribar, perquè ja hi serem tots dos, i no ens caldrà cavilar en l'ahir ni en el demà, perquè hi serem des d'ara, i l'ara ens convidarà a prendre'ns tal com som, si és que volem caminar un dia qualsevol.